a dues noves zones blanques d'aparcament gratuït. S'organitzen campanyes de donació de sang durant aquesta tardor a l'Anoia. La 8a Fira de la Vinyala cuina 1.500 quilos de cargol de vinya a la plaça de la Font d'Òdena. La sala d'empremta d'Igualada recull els millors packagings anoiencs en una exposició retrospectiva. Abans d'acabar el mes d'octubre, l'Ajuntament d'Igualada obrirà dues noves zones blanques que han d'ampliar l'oferta d'estacionament gratuït a les àrees centre i nord de la ciutat d'Igualada. Ja s'ha començat a treballar la nova zona blanca del carrer Comarca amb el carrer de la Pobla de Claramunt, uns treballs que tenen una durada prevista de 4 setmanes per acabar oferint 51 places noves d'estacionament. Es tracta d'un solar d'uns 1.200 metres quadrats de superfície fins ara en desús que l'Ajuntament d'Igualada ha llogat i arranjarà per destinar-lo a aquestos. La incorporació de 51 places d'estacionament amb un solar d'uns 1.200 metres quadrats, sobretot per donar servei a l'entorn d'un espai amb una altíssima densitat d'oferta comercial i també pel fet de la proximitat també d'una escola que genera en determinats moments del dia aquestes aglomeracions puntuals de vehicles que evidentment costen de gestionar amb les artèries del voltant de l'escola. La segona zona blanca que aquests dies encara a la recta final dels treballs d'adequació és la situada al carrer Delícies. Es tracta també d'un terreny llogat per l'Ajuntament de 1.000 metres quadrats de superfície, un fet que permetrà oferir 37 noves places d'aparcament. El cost conjunt de les obres per fer possibles aquestes dues zones blanques és d'uns 84.000 euros. 37 noves places en el mateix format, amb un solar de 1.000 metres, amb el mateix format que les altres zones blanques, per tant, amb un ferm de tot u, amb una entrada pavimentada per evitar que surti terra cap fora del carrer, amb unes tanques rebaixades, amb un màxim de visibilitat, i a la vegada aprofitem també per arranjar la vorera que connecta aquest espai amb el carrer Virtut. El carrer Delícies és un carrer molt estret, la vorera que afrontava amb aquesta zona blanca era molt estreta, per tant, tampoc podíem permetre que la gent que anés amb cotxets, anés amb carros del mercat de compra, doncs, li costés accedir en aquest aparcament. Per tant, aquí sumem una actuació no només d'augment de zones de places zona blanques, sinó també d'accessibilitat en aquestes voreres de parts més envellides de la ciutat. S'arranxen 50 metres lineals de vorera, que són els que connecten la mateixa zona blanca amb la cantonada del carrer Virtut, on ja connectem amb una vorera arranjada precisament en la primera zona blanca que es va fer, del carrer Virtut, en la qual es va ampliar la vorera per dotar-la del màxim d'accessibilitat. D'altra banda, en les properes setmanes, quan es dugui a terme la campanya anual d'asfaltatge, s'asfaltarà també la zona blanca del carrer Piera. Aquesta àrea es va obrir l'any 2015 i ofereix 116 places, però el seu ús continuat en una zona comercial molt activa ha desgastat molt la seva superfície de terra. Aquesta del carrer Piera cantonada Calaf, un cop s'ha renovat el contracte lloguer per un període d'anys superior al que teníem fins ara, cosa que ens assegura, diguem, poder disposar de l'espai en un espai de temps que ens permeti amortitzar la inversió d'asfaltats, doncs en aquest pla d'asfaltats d'aquest setembre-octubre del 18 s'asfaltarà, per tant, diguem, augmentarà el seu nivell de dignitat d'una zona blanca amb un ús absolutament exhaustiu com és la del carrer Piera Calaf. Per tant, zona blanca del carrer Comarca, 51 places, d'aquí un mes operativa. Nova zona blanca al carrer Delícies, que en 15 dies sobre... Des de la posada en marxa de les primeres zones blanques l'any 2012, l'Ajuntament de la ciutat ha ampliat en més de 1.000 places l'oferta d'estacionament gratuït a Igualada i la prioritat segueix per augmentar l'oferta d'aparcament prop de les zones escolars, que en hores punta acostumen a generar problemes de mobilitat al seu entorn. Després de l'estiu, el Banc de Sang i Teixits de Catalunya fa un esforç extra per garantir reserves de sang. Per això organitza diferents acaptes a l'Anoia. La campanya s'obrirà amb la marató de donació de sang d'Igualada, que es farà el dissabte 22 de setembre, de 10 del matí a 10 de la nit, a l'Ateneu Igualadí, i que aquesta setmana s'ha presentat. A més de la marató, també hi haurà dues acaptes més, el dimecres 26 de setembre, de 5 de la tarda a 9 del vespre, a l'Ajuntament d'Òdena, i el dimecres 10 d'octubre, de 10 del matí a 2 del migdia, i també de 5 de la tarda a 9 del vespre, amb una unitat mòbil al Passeig Verdaguer d'Igualada. Òdena ha acollit la 8a edició de la Fira de la Vinyala, un esdeveniment festiu i gastronòmic on s'han cuinat 1.500 quilos de cargol de vinya o vinyala que protagonitza la fira. Aquest any, a motiu de les obres de remodelació de la plaça Major, la fira s'ha traslladat al Parc de la Font, on hi ha hagut un total de 49 expositors.
els visitants han pogut gaudir d'un matí ple d'activitats i mostres alhora que han pogut degustar diversos plats elaborats amb el cargol de vinya. Una de les novetats d'aquest any ha estat la participació de l'animador Pep Callau, que s'ha encarregat d'amenitzar la jornada amb diversos concursos i actuacions. La fira ha comptat també amb la visita del president de la Diputació de Barcelona, Marc Castells, que ha inaugurat l'esdeveniment i ha pogut parlar amb els expositors. Com ja és tradició, durant la fira s'han entregat diversos premis i hi ha hagut el reconeixement a un pagès del terme d'Òdena i també a l'àvia de més edat del municipi. Per tercer any consecutiu també s'han donat reconeixement a les parelles d'Òdena que han complert 50 anys o més de casats i també hi ha hagut un premi a la millor tapa segons el jurat. A la fira no hi han faltat tampoc els expositors d'oficis amb els cargols com a protagonistes, els expositors d'artesania feta també amb cargols i altres expositors locals de caire general. La sala d'exposicions L'Empremta d'Igualada acull fins al proper 11 d'octubre una exposició retrospectiva sobre el packaging fet a l'Anoia. Amb el títol Packaging Made in Anoia, l'exposició mostra un recull de capses, packs i embalatges fabricats de la comarca, utilitzats per marques conegudes d'alimentació o perfumeria. La mostra vol homenatjar i reconèixer el sector de les arts gràfiques i el packaging com un dels sectors de referència a Igualada i a l'Anoia. Alhora vol descobrir al visitant que molts dels embalatges de productes de consum diari i habitual es pensen i es realitzen des de la comarca de l'Anoia.